4 dies de que comenci el Crip Show, com se sent un dels responsables principals, Toni Menages, a Troà? Bé, molt d'estrès i en aquests moments contents de tirar endavant. L'estrès et causa algun canvi físic que hagis pogut notar? M'invites a una birra? Soy el gorrero de l'antifaz. És el rei del humor, sí. Puto, puto extraterrestre, no quieren violar. Oye, yo voy a... No puedo... ¿Eso? Viene con antorcha. ¿Antorcha humana? Sí. Hostia. ¿Qué es ese? Aquest any el Crip Show, jo diria que ha estat, potser sigui el millor any. Realment, cada any es van superant. I aquest any, havent-me donat a mi un paper de presentador junt amb en Humphrey, crec que s'han lluit. Crec que han arribat ja a les seves màximes cotes fins al dia d'avui. Sobretot també a l'entrega de premis que he presentat, he fet una vegada més de Mà Innocent. Crec que posava la pell de gallina aquell moment magnífic, no? Quan he pujat a l'escenari i la gent ha pogut gaudir de la meva presència. Crec que la gent ho ha agraït molt. Comença a ser desagradable el tema, eh?